Des de l'Associació Catalana de Municipis volem ficar a l'abast dels nostres electes locals les millors tècniques, les millors habilitats, les millors accions formatives, però també els millors valors i actituds de cara a poder connectar amb la ciutadania del nostre país, amb les seves necessitats dels respectius pobles i ciutats, després de 3 anys frenètics i convulsos amb canvis normatius importants, amb temporals que ens han creat un punt de distorsió amb la nostra governança local i, sobretot, tot d'una crisi sanitària, d'una pandèmia sense precedents que hem tingut que afrontar i que, per tant, ara, en aquests moments, és moment de començar a enfocar el que ha de ser la reconnexió i l'enfortiment de la confiança ciutadana per aplicar les millors polítiques públiques de progrés, de benestar i, sobretot, de futur dels nostres pobles i ciutats. Parlarem de comunicació en moments de crisi, parlarem d'eines per poder gestionar equips, per poder-los cohesionar, també parlarem d'estratègies polítiques, en fi, tots aquells instruments, tots aquells elements i totes aquelles eines que ajudin a poder fer una campanya política amb tots els recursos disponibles. El motor del mundo de hoy és la narrativa. Y es muy importante saber construirla para que pueda conectar con el otro y mover al otro a la acción. Es la habilidad más poderosa que existe en la esfera política. Y yo puedo ayudar a las personas electas a construir sus narrativas para que conecten con el otro. Creo que hoy la narrativa cobre una importancia especial en el mundo de hoy. Y nadie nace con la capacidad de comunicar bien, de construir narrativa. Es algo que se puede aprender, practicar, perfeccionar. Y yo creo que ahora, en el mundo político catalán, que es necesario. Nosaltres el que ens interessa és transmetre el fet i la importància de que el polític escolti el ciutadà. El polític ha d'aprofitar qualsevol oportunitat que tingui per interaccionar amb els ciutadans del seu municipi, perquè són una font de coneixement de la realitat del municipi, dels problemes del municipi, i a vegades són aportadors de solucions als problemes del municipi. Per tant, que un polític estigui permanentment escoltant, atenent en el seu ciutadà i atenent els seus ciutadans és molt important. I que el polític aprofiti qualsevol oportunitat, qualsevol interacció amb el ciutadà per estar atent a allò que diu el ciutadà. Que també, inclús amb l'actitud del polític, a vegades veus converses i veus que els ulls se'n van a un altre lloc. No, has d'estar atent. Has de demostrar al ciutadà que l'estàs escoltant i que t'està ajudant a reflexionar o a repensar alguna iniciativa de l'Ajuntament o del municipi. La marca personal és una eina que està basada en la comunicació i és molt important per les persones que volen liderar avui en dia en el context en el que estem. És una eina que es construeix des de l'autenticitat, des de la connexió amb les persones i amb la mirada posada en el llegat que cadascú volem. Per tant, és important per líders com avui, líders polítics, que el que volen és fer transmetre el seu missatge i fer-lo arribar al màxim de persones possible. Pretenem avui justament és això, reflexionar sobre què és exactament perquè cadascuna d'aquestes persones, no?, d'aquests futurs càrrecs electes, valori per ell mateix, si realment, per elles mateixes, si realment és una estratègia vàlida. És cert que aquestes persones estan dintre d'una estructura de partit, que tenen uns missatges, que tenen un programa, però pensem que avui en dia a les persones el que ens arriba és l'autenticitat de les persones i penso que si no són conscients, penso que seria molt interessant que ho valoressin. L'altre dia vaig estar parlant amb un alcalde que una de les coses de les que es parla moltíssim ara per trencar el gel, a part de com estàs, no, és, escolta'm, tens ganes de tornar a repetir, tens ganes de tornar-te a presentar. Una de les coses que em va dir és, tinc moltes ganes de repetir, el que passa és que m'agradaria tenir algunes habilitats i competències per ser millor càrrec públic, millor càrrec electe, millor alcalde, millor regidor. No? I aquestes habilitats i competències a les quals em feia referència eren 3. La primera, tenir habilitats per
per poder afrontar tots els reptes, diguéssim, del món local al segle XXI. La segona, innovació pública, em deia. I la tercera, que ho vaig trobar preciós, em va dir convertir els intangibles en objecte de gestió, no? I precisament són aquestes tres coses que estan incorporades en el catàleg, diguéssim, de formació de l'ACM adreçat a càrrecs electes. Portem 30 o 40 anys fent passos cap a la digitalització de la societat. Vam començar informatitzant processos, vam continuar habilitant finestres d'opinió ciutadana, de processos de participació, de gestió dels estats d'opinió, i ara ja estem anant cap a la digitalització dels serveis, sobretot serveis molt personalitzats, basats en dades, si pot ser en temps real, és una dimensió nova. 30 o 40 anys, diferents fases, diferents onades d'aquesta digitalització. És una feina que fa dècades que dura i que encara haurà de durar moltes dècades. Ens demana molta innovació, molta modernitat, molta agilitat, estar disposat a pensar les coses d'una altra manera, i en aquesta sessió hem volgut compartir algunes de les noves fronteres, coses que passaran. Què serà tot això dels tokens? Canviarà la manera de contractar serveis? Canviarà la manera de gestionar identitat? És espai de reptes i d'oportunitats. Com a tot arreu, es perceben ganes d'acompanyar aquests canvis i es percep també fatiga de tantes dècades continuades de canvis. A més, no són canvis, són incerteses. Tampoc hi ha un pla gaire clar que et digui com serà la societat digital i tampoc està garantit que sigui millor o pitjor. És temps de provar coses i d'explorar. Volem posar totes aquelles eines des de l'ACM al servei dels ajuntaments per tal que puguin engegar amb una campanya municipal amb tots els recursos disponibles. Per tant, jo aconsello a tots els electes que mirin el catàleg de formació. Hi ha formació online, hi ha formació presencial i sobretot els permetrà, doncs, créixer a nivell polític, a nivell professional, però també a nivell personal.